mar encara parlava amb la veu dels antics déus. Cassiopea, reina orgullosa, va desafiar el mateix cel. Cap bellesa no m'iguala, ni les nimfes de la mar, i les ones, ofegant el silenci, van començar a murmurar. Posidó va alçar les aigües, el seu crit va fer tremolar el vent. Un monstre va sortir de l'ombra com una nit sense estels. Per salvar tot un poble, un oracle va sentenciar: només la princesa Andròmeda podrà la fúria apaivagar. Andròmeda, llum de l'alba encadenada davant del mar, ni el ferro pot lligar els somnis, ni la pols pot trencar. Quan la nit encén les estrelles, el teu nom torna a brillar, i esperances que mai no moren només aprenen a volar. Sola damunt d'una roca, esperant el seu destí, mirava el cel demanant força mentre el mar s'anava obrint. Llavors un batec d'ales va creuar tot l'horitzó. Era Perseu, l'heroi valent, guiat pel vent i el cor. L'espasa va trencar les ones, el monstre va caure vençut. No hi ha foscor prou eterna quan algú encén una llum. Les cadenes van fer-se pols, el silenci es va omplir de cant. Dues mirades es van trobar allà on acabava el mar. Andròmeda, llum de l'alba, ja no tens res a témer. Les estrelles guarden per sempre els qui van saber estimar. Cassiopea encara seu sobre el seu tron d'eternitat. Se feu vigila en silenci, Perseu cavalca més enllà, i Cetus dorm sota les aigües, vençut pel pas del temps. Només la història continua cada cop que mirem el firmament. Quan a la tardor aixequis els ulls i busquis la galàxia llunyana, recorda que abans de ser llum va ser una princesa encadenada. Ara travessa l'univers sense cadenes ni dolor, perquè hi ha noms que els mites escriuen i hi ha estrelles que els fan eterns. Andròmeda no és només una constel·lació, és el record que fins i tot en la nit més fosca sempre pot néixer una nova llum.